Parlem ara del futbol de casa nostra. L'Atlètic Balears ha guanyat el Cornellà per 1-0 i 8 jornades després es retroba amb la victòria. Cristian Ziege ha fet jugar d'inici Luciano Vecchio. El davanter ha tornat la confiança en forma de gol al minut 25. Pilota penjada que remata Quique i desvia Vecchio per fer l'únic gol del partit. Com heu vist, tot això el dia que Esteban complia 150 partits vestint la camiseta de l'Atlètic Balears. L'equip avui no ha deixat passar l'oportunitat de seguir lluitant pel play-off d'ascens, que continua a 7 punts. Para nosotros es importante que ganamos hoy para la confianza y vamos adelante a un partido a otro y vamos a ver qué pasa. Al final estamos contentos, 1-0, 3 puntos.